La pista de patinatge que s'ha instal·lat a la plaça de la Constitució és la novetat lúdica d'aquest Nadal. Es tracta d'una pista sostenible perquè està feta d'un plàstic sintètic que imita les pistes de patinatge de gel, amb la diferència que la instal·lació no només és de baix consum energètic, sinó que a més no genera tant de soroll com una de gel. Hemos venido a vivir esta experiencia de patinaje con los niños. La verdad que es la primera vez que patinan, tampoco podemos comparar si es mejor el hielo que esta pista, pero es una gran idea y reviva el espíritu navideño en Viladecans. Me parece muy bien que hagáis este tipo de cosas para los niños, para incentivar también a los negocios. Esta pista que han montado me parece muy bien y no es peligrosa. Poder dinamitzar el que és el Nadal amb aquesta pista i fent esport i fent que hi hagi moviment a Viladecans. I una part d'aquest cos també té un caire solidari i això en aquestes dates no podem oblidar. Passaran per la pista els nens i nenes de quart de primària, així com els centres oberts, que gaudiran d'aquesta pista de patinatge. Adaptada a tots els públics perquè els petits i grans puguin venir a divertir-se. És una iniciativa nova i creiem que pot crear un ambient nadalenc a la ciutat més gran. Els nens i nenes de Viladecans podran gaudir de la pista de patinatge durant totes les festes de Nadal. El preu de l'entrada és de 3 euros i part de la recaptació anirà al punt solidari, per tal de poder comprar joguines a infants de famílies desfavorides.